Xiquets i xiquetes de quart de primària. Mireu, us he preparat un xicotet vídeo en el que vos explicaré un poquet les fitxes. Vos he ficat primer un text sobre la música vocal per a que llegiu i també per a que escolteu les veus blanques, que són les veus de xiquet, amb enllaços a vídeos i tot això. I també la veu d'home amb el personatge de Papageno d'una òpera de Mozart que es diu La flauta màgica, i també amb La reina de la nit per a que pugueu escoltar una veu de dona molt espectacular en òpera. Després vos he ficat una partitura de flauta amb les posicions, molt senzilla. Aquesta partitura de flauta és una melodia també de La flauta màgica que canta un cor masculí, que ahir vos conté un poquet de què va. Este és Mozart, que també vos els he ficat ahir. I ara vos vaig a explicar un momentet la partitura, d'acord? Veieu que està el compositor, el títol, l'indicador de velocitat i l'instrument. D'eixe número 15 no feu ni cas, ja vos l'explicaré més avant. Les notes, veieu que són sol, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, mi, re, do. D'acord? Veieu que vos he ficat també matisos, la F de fort, la P de piano i les posicions per si teniu algun dubte. Ara la vaig a tocar jo per a que la veieu també en la imatge tocada amb la flauta. Ja està, molt senzilleta. La melodia és més llarga, però jo vos he ficat només un fragment. Per això veureu que no acaba amb barra final, perquè és només un trosset. A continuació, vos he ficat alguns textos que podeu llegir-los si voleu, com a curiositats. Vos he ficat altra vegada els 3 enllaços i vos he ficat 2 activitats molt senzilles, que és completar una fitxa sobre la flauta màgica. Vos he ficat ahir els 4 personatges més importants, me faltaria un, que seria Papageno, que no està ahí, però ja vos el dic, una pisteta, i després l'exercici de les notes musicals per a que practiqueu el nom. Veureu també que en la part de darrere estaran els jocs musicals, d'acord, en este trosset, jocs musicals que són totalment voluntaris, que és per a que els estudieu, per a que els practiqueu si teniu gana, perquè com tindreu molt de temps, si us avellís, és totalment voluntari. I després, a continuació, tindreu les solucions, que ara no les vaig a ensenyar en el vídeo, per a que així pugueu, que siga sorpresa, les solucions seran sorpresa. Bueno, el més important, passeu-ho bé amb aquests exercicis, ja veieu que són molt senzills i que això passe pronte i que ens vegem pronte. Adeu!